Aquests són alguns exemples del rastre que ha deixat el poeta en tots aquells que creuen en la paraula. Ara que el braç potent de les fúries de terra, la ciutat d'ideals que volem vestir entre runes de somnis colgats més prop de terra. Pàtria, guarda'ns, la terra mai sabrà mentir. Entre tants crits estranys que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pugues oblidar la ciutat que ara s'enfonsa, més llunyana, més lliure, una altra n'hi ha pot ser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner, patecs d'aire i de fet. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa la veu dels pelegrins. S'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa la veu dels pelegrins. Qui pugues oblidar la ciutat que ara s'enfonsa, més llunyana, més lliure, una altra n'hi ha pot ser. S'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa la veu dels pelegrins. S'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa la veu dels pelegrins. Qui pugues oblidar la ciutat que ara s'enfonsa, més llunyana, més lliure, una altra n'hi ha pot ser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner, patecs d'aire i de fet. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes. Qui pugues oblidar, qui pugues oblidar, qui pugues oblidar. Qui pugues oblidar, qui pugues oblidar, pugues oblidar. Mi sento come se continuo
il battito del cuore gentile. and hear your water trembling and friend. أشعر أنني لو تواصل ينابت القلب لطيف. Între cele două este un teren de palmieri și chiparoși. Nous pouvons aborder notre vie calmement. Creo que parle de dos personas que están afuera de su país. Si tiene un vecino, un paisano, si te lleváis bien ahí con él, para pasar la vida juntos sin ningún problema, a mí me encanta eso también. Serenidad, tranquilidad. De la vida calma. Tiene una vida tranquila, todo eso, a mí me encanta eso. On one way, تحت سماء واحدة is under only one up. Una relación de almas gemelos o este tipo de relación como tranquila y duradera. Del país. De sentimientos de la patria, ¿no? Digamos, ¿no? Sobre los países, yo podría pensar que habla sobre la añoranza hacia un país. Ara que el braç potent de les fúries aterra, la ciutat d'ideals que volíem bastir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, la teva veu pura ens parli. Ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. La reina Elisenda tenia un passeig, de Sarrià fins a Pedralbes. A mà dreta hi havia un safareig, a mà esquerra Vidalbes. La reina Elisenda tenia unes mans, com les teves mans quan preguntes. Amb unes mans com les teves, abans la reina feia puntes. Cada un dels moments que passen desquillentes pot ser el de la teva mort. La guerra és lluny i les notícies són tan lentes. Tan muda la veu de la sort. Les meves llàgrimes calentes són encara per tu o ja pel teu record. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fan el mateix camí sota els mateixos cels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xipres i de palmes. Déu, el primer batec de cada cor que neix, sembra dues llavors en una sola gira. La vida remorosa que cada instant s'esfila. L'amor silenciosa que cada instant s'acreix. En l'estança més closa de la nostra existència, allà on només habiten l'esperança o l'horror, viu l'arbre de l'amor i creix interior, de tot el que es merceix en la nostra vivència. Sempre, quan llegeixes un poeta, passes èpoques que t'encaterines amb una, després en una altra, però sempre n'hi ha alguna que es manté. I en aquest cas és un sonet, és uns ulls en un retaule. M'agrada molt quan acaba, l'últim tercet, quan diu si un món anés a escola, la llum d'aquell àngel de què parles serviria d'exemple. Ho trobo molt bonic, aquest referent de model, d'exemple moral, a través de la llum que traspua d'un retaule antic i que no està lligat a cap credo concret, a cap norma concreta, però que és com l'essència de l'espiritualitat. Hi ha un altre poema que també m'agrada molt i que serviria de mostra per als possibles lectors de com Torres parteix del món visible, del món dels sentits, per portar-nos al món interior. Per exemple, hi ha molts exemples al poema Abel-Lid, que canta una tarda on hi ha moltes sinestèsies entre les imatges visuals, olfactives i la música, i de cop fa un paral·lelisme entre com s'acaba la tarda i com la vida també s'acaba, com sentim que nosaltres anem passant. I després, en el poema que porta un lema de Baudelaire, la música m'atrapa com una mar, doncs també m'agrada molt perquè tancant els ulls amb la música t'emporta cap a d'altres mons, més enllà dels nombres i les coses. Jo sempre dic que a mi Màrius Torres, a part d'obrir-me moltes portes, m'ha fet més refinada, m'ha fet més lúcida, m'ha fet aturar amb el tema com el de la mort vist des de moltes perspectives, molt diferent de només la por de la mort, i després m'ha fet també mirar el món que ens envolta cada dia amb una mirada que va més enllà del paisatge, perquè darrere d'aquest paisatge hi pot haver una reflexió, hi pot haver
una qüestió, un interrogant. També a Màrius Torres hi ha una part molt interessant que és els interrogants que es planteja sobre el sentit del viure i sobre el més enllà. Potser és un poeta que no desperta grans passions de masses, per la manera que tracta els temes i pels temes que tracta, però sí que hi ha un lector, quan ho troba, es fa com a addicte de Màrius, és difícil de deixar. I aquest any, per exemple, s'ha fet diversos actes i jo he tingut ocasió de parlar amb diverses persones que no coneixia abans i que valoren realment l'obra. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. Fem el mateix camí sota els mateixos cels. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels. No podem acostar les nostres vides calmes. Entre els dos hi ha una terra de xiprers i de palmes. No podem acostar les nostres vides calmes. En els meandres grocs de lliris verds de pau sento com si em seguís el teu batec suau. En els meandres grocs de lliris verds de pau sento com si em seguís el teu batec suau, suau, suau. I escolto la teva aigua tremolosa i amiga, de la font a la mar, la nostra pàtria antiga. I escolto la teva aigua tremolosa i amiga. En els meandres grocs de lliris verds de pau sento com si em seguís el teu batec suau. En els meandres grocs de lliris verds de pau sento com si em seguís el teu batec suau, suau, suau. Corren les nostres ànimes com dos rius paral·lels.